Benvolgudes sòcies, socis, jugadors, jugadores, staff tècnic, serveis mèdics, col·laboradors, col·laboradores, voluntàries, voluntaris, amics i amigues de la Unió Esportiva Santboiana. Deixem enrere un dels anys més difícils que hem viscut, el que recordarem com la pandèmia de la Covid-19. Moltes famílies han patit les conseqüències, amb pèrdua d'éssers estimats, però també han patit les restriccions i els problemes econòmics. Això ens ha obligat a adaptar-nos a noves formes de treball i relació. Per això, vull agrair-vos l'esforç que heu fet per mantenir l'activitat del club enfront les adversitats. Moltes gràcies pel vostre treball, paciència i comprensió. I no voldria deixar de banda els nostres patrocinadors, que malgrat tot ens han continuat recolzant per tirar endavant el nostre projecte. Deixem enrere aquest any 2020 i encetem amb molta il·lusió el 2021, amb l'esperança de tornar a retrobar-nos junts, compartir, gaudir en companyia com ho fèiem abans. El 2021 serà un any molt especial pel nostre club i per tots nosaltres. El 4 de juliol esperem poder fer una gran festa d'aniversari, el centenari de la Unió Esportiva Santboiana. No sabem com podrà ser, però sí que sabem que tots junts el farem inoblidable. 100 anys de rugbi a la Unió Esportiva Santboiana, Catalunya i Espanya serà considerat com a esdeveniment d'excepcional interès públic. Però tot això no ho aconseguirem si no ho fem junts. Tots plegats, com els nostres equips, empenyent la melé, saltant a la tuix i fent arribar la pilota a l'ala per fer assaig. Així aconseguirem que sigui inoblidable i plantarem la base dels propers 100 anys. Agafeu forces i us esperem a tots plegats per omplir l'esperit de la Unió Esportiva Santboiana. Feliç 2021 i ferro Sant Boi!